Bé, és difícil de dir, però de fet el que hem viscut avui, anteriorment ho havíem viscut, però cal tirar bastants anys enrere, de 10 a 15 anys per tenir un episodi com aquest. En aquest cas, potser el més destacable és el fet de que era una situació de ponent, de forma que, diguéssim, estava i afectava a zones on no és habitual el vent fort. Ja ho heu comentat, que a casa nostra el més habitual doncs, és a tramuntana i mestral, als dos extrems del país, o de tant en tant tenim les llevantades a la zona de la costa. Però zona de ponent, i a més afectant tant a la zona central, que és la més poblada, doncs això és molt poc habitual. Ja. I certament, doncs, com heu pogut veure, doncs, ha causat molts problemes. De cara al futur, la veritat és que és complicat de dir, però cal tenir present que el que sí que tenim clar és que les eines que tenim avui en dia per fer les prediccions han anat millorant molt, de forma que aquest que ha estat el primer avís que hi ha hagut per aquesta situació possiblement no sigui el darrer. Dèiem això, no? Aquesta diferència que hi ha en aquestes altres zones, l'Empordà, el Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre. Dius que el vent és diferent en aquests casos? Una altra direcció? La direcció del vent és diferent, efectivament, i fixeu-vos que, doncs, per exemple, a la zona de costa, arran de costa, els temporals de llevant poden causar intensitats com les que hem tingut aquí, però diguéssim que no penetra el que és interior, no? O diguéssim, de forma molt diferent. Llavors, hem tingut afectacions com ja havia hagut en episodis anteriors de fa 10 o 15, 20 anys enrere, però que en aquest cas afectava a una zona molt sensible, que és la zona central, on tenim litoral i prelitoral, i on tenim una concentració de densitat d'infraestructures molt gran. Heu comentat també aeroport, etc. També han estat molt afectats per aquest motiu. Vos considereu que s'ha fet bé d'anul·lar escoles, universitats, sanitat no urgent, altres serveis, i a més fer-ho a tot el país? Perdó? Dic, si creieu que s'ha fet bé aquesta mesura d'anul·lar escoles, universitats, de fer una alerta que afectés a tot el país. Sí, de fet, la valoració jo crec que es podrà fer amb més coneixement quan tinguem totes les dades, però jo crec que és un èxit, realment. O sigui, fixeu-vos que per tenir la informació que teníem en el moment necessari, doncs cal tenir unes eines que fa 20 anys enrere no hi eren. I, a més, cal que funcioni molt bé la cadena de transmissió. O sigui, d'una banda, fixeu-vos, necessitem observacions meteorològiques per alimentar les eines de predicció. Tot això ha funcionat. Necessitem uns protocols que, lògicament, no es poden improvisar. Vull dir, Bencat, etc. Tots aquests programes venen de molt temps enrere i necessitem la decisió de tirar-ho endavant. I jo crec que ha estat un èxit. Veient les imatges, per exemple, a moltes escoles afectades, imagineu-vos què hagués passat si no s'hagués dit que els nens no anessin a les escoles avui, no? Sí, professor, però també és veritat que veníem d'altres alertes que eren com més acotades comarcalment, no? I aquí he dit, bueno, doncs de dalt a baix. És cert, és cert. En aquest cas estem parlant d'una situació del que anomenem temporal de vent sinòptic, és a dir, una situació que està afectant una àrea molt extensa i potser no és tan fàcil acotar-la. Fixeu-vos que també tenim altres situacions de vent molt intens a l'atmosfera, les típiques causades per tempestes molt fortes, que en aquell cas tenen un abast local molt més reduït, no? Per exemple, quan tenim un esclafit o un tornado. Llavors, això és molt més difícil de predir de forma precisa. Llavors, en una situació de temporal, jo crec que és raonable el que s'ha plantejat, la veritat. Heu fet servir la paraula sinòptic, que jo m'he vingut quan estudiava que feia un quadre sinòptic, per fer algun resum, però aplicat al vent, com és un vent sinòptic? Sí, diguéssim que parlem a escala sinòptica en meteorologia quan descrivim fenòmens que tenen longituds característiques de l'ordre de milers de quilòmetres. O sigui, el típic mapa de pressió en superfície, que abans ens han mostrat, no?, la Gemma Puig, o que surt habitualment a la informació del temps, ens mostra el que anomenem els centres d'acció, que són les depressions o els anticiclons, diguéssim que són els que controlen el flux de vent. Llavors, en aquest cas, justament, el que veiem és que és una situació que afecta una zona molt gran, que per això diem que és a escala sinòptica. M'agradaria que recordéssim conjuntament, vostè i tots els nostres espectadors de la Selva i els companys aquí que la fan petar, que recordéssim altres ventades importants, com per exemple aquesta que veurem ara del desembre del 2014, en la qual van morir 3 persones, una altra va quedar greument ferida. La comarca més afectada en aquell cas va ser el Vallès Occidental. Centenars de milers d'arbres van caure per aquell temporal i van causar molts i molts problemes.
Si mirem encara més enrere, el gener del 2009, una altra ventada extrema, va deixar 8 morts. Molta gent recordarà aquell temporal com a la tragèdia de Sant Boi de Llobregat, perquè entre les víctimes mortals hi havia 4 nens a qui els va caure al damunt la instal·lació d'un camp de béisbol. I el que ha passat avui li preguntem, Joan Bec, s'assembla que va passar als anys 2009 o 2014? Sí, té trets característics similars. També eren situacions de vent sinòptic, que diem, de temporals, grans temporals de vent. De fet, aquests són els que causen més mal, diguéssim, en una zona extensa. En aquell cas era el Klaus, que no només va causar problemes aquí, sinó a diferents llocs d'Europa, al sud de França també va ser... Vull dir que a nivell de danys són els que, per exemple, a nivell d'assegurances, impliquen molta activació d'anàlisi perquè afecten a una zona molt extensa, per contra del que comentàvem abans, per exemple, dels fiblons, els tornados, que poden afectar, potser de forma més intensa, però zones més localitzades. De forma que, efectivament, els temporals de vent d'escala sinòptica, aquests que diem que afecten zones extenses, són els que causen major danys en zones, diguéssim, això, d'escala, podríem dir, de província, per entendre'ns.